Una cuestión de antes de comenzar la sesión plenaria. Volíem manifestar y que conste un acta la nuestra disconformidad porque se celebra este pleno a las 12 del migdia. Hi ha un acord plenari que se celebra la legislatura en què s'acorda que es pleno separat de la vesprada i de la vesprà. I a part, a més, els plenos ordinaris s'han de convocar en una periodicitat de 3 mesos, teòricament en març, en juny, en setembre i en desembre. I ja veiem dos retrasos, un se va fer en abril i l'altre s'està fent ara en agost i per tant ja els dos s'hauran de fer en els 3-4 mesos que queden. Entonces volíem que constaran acta de disconformitat de sobretot de l'hora i de la dilatació en els plenos ordinaris. Recordo que han fet un pleno en maig, que han fet els plenos ordinaris extraordinaris. Sí, però són extraordinaris. I al final, esperem que fer-los, no tenen ningú en un lloc de dia escrit, que hem de fer-los per l'acta. Este ajuntament sempre ha fet l'acta, perquè ara hem de fer l'acta. I en aquest cas, els preguntes de severitat han considerat, com ho comentat el secretari, que ha fet un pleno ordinari antes de setembre, i han decidit fer-lo avui per motius operatius. Perquè per més, però sempre, si es pot convocar l'alcalde, no hem de fer l'ordinari, i aquí hem de fer-ho. Sí, però bueno, com està la nostra disconformitat? Però si com a disconformitat no es pot fer també el dia de la comissió, no, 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 la fas pública, la fas pública. Però clar, com és que m'interessa fer-la pública així, doncs clar, costa en acta, que el grup popular no està d'acord amb el que hem fet els ordinaris. A les dues del migdia. I aquí no els quedis d'acord? Doncs els plenos, com habitualment s'han vingut produint, s'organitzant, se fan a les 8 de la vesprà, perquè ara mateix la majoria de la gent del poble està o dinant o treballant. Tu saps que no és deberes. No és deberes? Tu saps que quan que estàs perquè així no es feien a les 3 de la vesprà. Però és que qui governa ara són vostès. Exacte. La convocatòria és un pleno ordinari, que la convocatòria l'alcalde ha d'estar. I per tant volen que la gent no tingui possibilitat de poder presencialment a guardar el pleno. Està en 17 dies, eh? En 17 dies, que si ho va voler. És 8 dies, no té ningú problema. Bueno, jo tenia que manifestar la disconformitat. Però m'he de dir-te que un pleno no es pot aguantar un xoc. Entonces, si tan no se está de acuerdo, la convocatoria, yo al momento que hay que hacer es la presentación al secretario, al alcalde, y plantear, si es posible, plantear, no vendría así a montar una historia o no hay tres. Fa un any es va ser una continuació de l'estat del Consell de Manifestàries. Encara que posa el plenari, ¿vale? És una qüestió d'ordre. No és qüestió d'ordre. És una qüestió d'ordre. Si no, no és qüestió d'ordre. El plenari se convoca en temps i forma, ha obtingut temps de fer aquesta reclamació i se ve així a fer-la i va dir que costa en acta, doncs que costa en acta i no es repetien els plenos, es convoca l'alcalde i en aquest cas, per motius d'urgència, doncs el convoquem a les dues, juntos. Bé. Ara esto, doncs, conseguiria. Secretari, conseguir. Està fent un plató pleno? Pues no està convocat per el senyor alcalde Bueno, el primer punt d'ordre del dia és l'acta d'aprovació de la sessió anterior, de 2 de maio, de 20 de maio i de 6 de juny. Algú comentari l'acta? Ací en l'acta del 2 de maig està enviant i en l'apartat que posa el decret d'alcaldia, resolució de la Junta de Govern, des del grup de compromís voldríem fer constar que des d'aquest d'alcaldia constarem també l'acte. Sí que poso sí, que tinguem d'altres actes o poden veure de la resolució d'alcaldia, igual que consta el tema de les mocions o del que consta, la nostra proposta és que constarem des d'aquest d'alcaldia que constarem també l'acte. No només el nom de decret d'alcaldia, sinó que si fos des d'aquest d'alcaldia. I després, en la pàgina número 7, passo per un acte. Està modificant l'acte o un acte? No, no estic modificant l'acte, estic aportant. Doncs és que t'he comentat si m'he modificat l'acte. Vale, doncs ara vaig a la modificació de l'acte, senyor alcalde. En la pàgina número 7 n'hi ha un apartat que posa vocals i posa l'únic regidor del grup de compromís. A
Així vull que es faci una rectificació perquè l'únic regidor del grup de Compromís té nom i cognoms. Es diu José Miguel Unida Moscardó o José Miguel Unida Moscardó. Res més. Jo ho he fet ara perquè crec que era convenient fer-ho ara semblant. Si no és correcte fer-ho, doncs també ho dic jo, a la pròxima no ho vull ser públic. Jo ho he fet així, sense ninguna intenció. El tracte del plenari no és el tracte de l'alcalde ni el regidor. El tracte és el senyor secretari. El senyor secretari que va ser correspondent. En aquest moment, a estimar ficar això, doncs ara consideres que això ha de canviar-lo, doncs el tema. Però aquestes coses, com hem comentat abans, i exacte, ha de canviar-lo. Val, gràcies. Com ho veiem més? Vols deixar el compte d'altres actes? Podem veure una mica? Passem al punt 2, que és l'alcaldia i les solucions de govern. Com és el primer moment de sempre. Els decrets estan a disposició dels nostres senyors regidors, podem veure com ho diguin. I en aquest punt jo deixo que faré un poc de tu. Els decrets porten noms i apellidos a voltes, doncs nosaltres no sé com ho convé que apareguem els actes de la del plenari. A tot això, la veritat és que hi ha d'anar ahir, podem fer que estiguem-nos, no sé, quatre cents decrets. Però és que això em faria molt fa raó de xarxa, des del punt de vista. Algú comentari? Sí. Antigament sí que se comentaven, entenc que no se pot comentar un per un els secrets d'alcaldia, perquè hi ha molta gestió diària i alquiler de lloguer d'espais de l'Ajuntament i tal, s'ha presentit. Però hi ha alguns decrets d'alcaldia que sí que tenen rellevància, diríem, a la política. I, com per exemple, el que jo vaig a fer menció ara, que m'agradaria un poc que m'explicaren un poc quin és el motiu de procedir d'aquesta manera. Un clar ben este punt perquè ahir vaig venir a revisar els decrets d'alcaldia i en un d'ells veig que el parc nou que s'està construint de skatepark, bueno, pot dir vostè, un trac, sí. En quina part de pressupostària s'està financiant aquest parc? En fons de cooperació. La Diputació de València crea aquests fons de cooperació en l'objectiu de millorar la liquidez en els ajuntaments i de fer inversions necessàries. Aquests fons de cooperació, que a més no requereixen la justificació o l'acreditació de les obres o una... donen un poc més de manera ampla per gastar aquests diners, però considerem que se gasten aquests fons en la construcció d'un parc que de dubtosa necessitat, però bueno, això ja és qüestió d'opinions, però considerem que la partida pressupostària no haurà tingut que ser això. Que la Diputació, l'objectiu d'aquesta partida està per altres coses del dia a dia, no per això. Aquesta partida és per inversions, i és que de govern considera aquesta inversió és necessària en tot aquest poble, i realment no... És clar que l'opció és, estic a favor de ser contra, doncs estic a contra. Això és la pregunta del millor, que aquest Ajuntament o este govern ha considerat que ser contra va finançar-se per la forta cooperació. No hi ha ningú altre problema. La pregunta és, no estàs d'acord amb finançar ser contra per la forta cooperació? Dis-me com es finança això. O l'opció és no fer-lo. No. Sí, per començar igual seria no fer-ho. Això és per començar. Aquest govern ha considerat que vol fer-ho. Efectivament, tenim tot el dret perquè a més tenim majoria absoluta. L'altra qüestió, a més, seria veure per què donen tan poques explicacions dels diners que se gasta l'Ajuntament en aquestes coses. Per exemple, està que no s'ha de dir això, que acaba que es deixi l'accés a tots els detalls. Jo no parlo que tenim accés als regidors, que en tenim molta, sinó la gent del poble. Vull dir, la gent no ha sabut que s'anava a construir això, que estava en marx. No. Vostè m'ha publicat, ha fet una publicació en premsa, em pareix que la setmana passada l'anterior. Però fins aleshores, i la gent no sap de quina quantia, quant costa construir aquest punt? 38.000. 38.000, i a part impostos. Quant suma en total?
Vale, molt bé, sí. La gent no coneix aquesta quantitat, tampoc sap massa bé quin és el període en què se va executar, quan va estar finalitzat. I després la gent, bueno, hi ha altres qüestions que ja són opinables, però jo me refer, jo, el punt és que, a més, estem en decrets d'alcaldia, és sobre quina partida pressupostària... No, però això he dit, però és que és qüestionable que la situació que destina aquests diners a l'Ajuntament perquè tenen problemes de liquidesa, vostès se gasten construint un parc que, a més, suposarà un perill a moltes persones. Però, bueno, això, a més, opinable. Un parc que suposarà un perill a moltes persones. És evident que un parc... Però, bueno, és així, el tema és molt fàcil. Entonces, depende de la decisión de inversión que hace el gobierno. Y nosotros tenemos que pagar. Aceptar es, efectivamente. ¿Vale? Sí. Pregunta, ¿tú nos parece que la que ayuntamiento o este pobre tenga un cuidado, pues lo que es perfecto? No, no. Tengo opinión. Es el orden de prioridades. Y evidentemente tiene que manifestar la disconformidad sobre las cosas concretas de la gestión de la ciudad. Entonces, tengo prioridades. No, les prioritats se consideren... Pues mira, este que no s'ha considerat que en el Parlamento és un punt molt interessant ficar en marxa aquesta nova infraestructura decorativa que crec que l'alrededor no n'hi ha i que s'ha hagut de fer. Esperem que sigui un èxit, perquè és una finançació que... Però què? Esperes que es faci o que no? No, jo no ho haurà fet. Jo no m'he dit que s'hi faci. Però ara que s'estan fent, esperem que s'utilitzen. Perquè són 50.000 euros, quasi 50.000 euros que la gent... que s'ha gastat, perquè això paga la gent, això no paga ningú una ente abstracta, això paga la gent. Això paga la gestió, és un deu, Una cosa, aprofitant el tema de gestions i el que paga la gent i el que no paga la gent, podries comentar l'últim recàrrec que li s'ha fet a l'Ajuntament per part del Partit Popular? Sí, suposo que això estarà en la modificació de crèdit, no? I és el que paga la gent realment. Estem parlant de l'entitat de govern actual, vull dir, és que són dos coses. L'actual és que paga... Sí, però aquesta gestió, aquesta decisió, és seua. I són responsables. Aquesta gestió és nostra, siguem responsables d'haver ficat en marxa una nova gestió esportiva, siguem totalment conscients de la importància que tindrà el que ha costat, el que ha costat, i hem assumit directament, si tu no estàs d'acord, no estàs d'acord, em pareix molt bé, no hi ha ningú problema, tu no voles fer, no passa res, no vull dir que has de fer més, i no t'acord, fantàstic. I des de govern, té les seves prioritats, i en aquest cas, queda una. I hem pogut gestionar-ho, treure recursos d'on fora, d'on fora, i fer-ho, pagar-ho, ficar-ho en marxa, i donar-ho un servei al poble més del poble. Sí, exacte. Comencem a estar molt bé.
No, no, no. En tu día, que se va a pasar, ¿no? Que es la primera vuelta que tú preguntas con el Comité General, la aprobación del Comité General, de que has tenido, si no recuerdo mal, un mes para presentar declaraciones. Pero es que no se maneja. No, pero es que te voy a repetir que ese tipo de preguntas harán que unas diferentes aprobantes del Comité General. El Comité General, si la cara es una estado de contra, que no gastos, que no es gasto contable, no tiene. Si hay una partida concreta, vos una explicación que va a dejar, la puede poner en calma, pero básicamente. El contexto, o sea, no estem discutint d'això, estem discutint del global. Sí, però com és el punt que fa referència al compte general, el global sí, podem estar d'acord, en contra, o que sí, però en part és que m'agradaria saber i conèixer, però no seràs a vosaltres, si pot ser el general... Sí, però aquest tipus de partides, no és el moment ara de canvis. Perquè no és el moment. No sé quan és el moment és quan ho vam expressar públicament i que la gent ho coneixia. Tot el compte general ha esperat un mes de comptes suficient per al poble, totes les al·legacions, quan tots els partits, de voler què i voler i hem revisat durant 17 temps el comitè general. No vaig a fer-ho allà, perquè realment és una qüestió... És que amb aquesta part podré consultar. No, jo ho entenc, puc entendre, però això t'estic dient que no sé si podràs contestar algunes coses, però bueno. En el compte general s'observa, i això és evident, el desquadre en tot el que fa referència al cost de la llum, al cost del combustible, es veu perfectament com l'Ajuntament té que assumir també... Per això el compte general del 21 és de base pel pressupost del 22. Exacte. Però n'hi ha dos partits, perquè així n'hi ha moltes parts concretes i no puc estar-hi tampoc, però, per exemple, n'hi ha una partida pressupostària que era de retribucions bàsiques a altres cargos, que n'hi ha un desquadre de 3.177 euros. A què es deu el desquadre? Perquè un no fa una previsió, sabem que va gastar-se aquesta quantitat de diners en aquesta partida pressupostària i de repente s'han gastat quasi 3.200 més. Perquè retribucions bàsiques a altres cargos, a què fa referència? És el sentit d'això, ahir hi haurà, si no recordo mal, el pressupost de l'Estat, hi ha modificacions, hi ha variacions en els sueldos de l'Eixina, l'IPC, l'aplica tot i pot ser més a diferència. De 3.200 euros, bueno. I després el mateix, en dietes i quilometrat dietes. És que en aquell moment del pressupost encara apareixia com a dietes, en guany no sé què van canviar la nomenclatura, però bueno, ficava dietes i quilometrats de la corporació, també amb l'esquadre de 2.500 euros. Les dietes, que no són dietes, que són indemnitzacions per raó de servei, que són les que tenen en l'espai de divulgació, fica clarament que els editors cobraran a cert euros l'hora, per una dedicació del 5%, a un màxim de 7 euros. Llavors, això és important. Les dietes, el concepte de dietes, és el concepte que, per exemple, qualsevol persona, qualsevol editor que tinga una eixida a qualsevol acte, qualsevol... Doncs aquest dia pot presentar una dieta. A mi m'hi costa que mai no s'ha presentat ninguna dieta en tota la vida. Sí, però jo el que pregunto no és que entenc per què són les dietes i jo de fet considero que els regidors del partit de govern i inclús de l'oposició per assistència a òrgans col·legiats o per faenes de l'Ajuntament han d'estar remunerats. Això és indubtable. Mira, Joana, a dos reunions a quatre fonda per el tema dels serveis socials, la nova... Mancomunitat de serveis socials, i s'han demanat i es... i com és anar? Jo sé, però no sé. S'han cobrat per anar a la fonda. Ha anat a dos o tres plens de la Manco, jo no cobrava per anar a la fonda, a on tenia. I després, quasi tots els anys, per Nadal, i per la fira, quan ha sigut fira, perquè ara no m'han fet en dos anys, hem anat fora a comprar per major, els detallers que no tenc, i jo no he cobrat ni dieta, ni desplaçament. I jo he anat a molts... Què passa? Que vam entrar en la bolsa, en aquesta... tenia aquest nom, dietes, i ahir hi ha tot. Però a mi els deberes que em guanyen fer, bueno, l'any passat, en el guany l'any passat han fet 3 o 4 bolses i han tingut que vindre gent de fora a valorar i per... I se'ls ha de valorar, perquè n'has de fer el camí. Han de ser funcionaris i han de ser... I això sí que els hem pagat. I això també ens ha visitat. Jo no fico en qüestió que s'ha de cobrar per això. Dos funcions que han fet treballadores en on venien. També han anat i... Jo pregunto per el desquadre. Tenien un gasto de 2.600 euros més. Si tu
la part de difusió. Nosaltres no tenim que tenir Xina. És a dir, tots cobraran a 7 euros, uns que tenen el 5%, a 7 euros l'hora, a 300 euros, pues, se fa una estimació i si estimació pot ser menjar que tenen baixa. No hi ha més. Pots fer 8 o 9, com a 5, com a 9. Tenia curiositat sobre això. I després, en la part d'ingressos, s'observa, per exemple, la reducció d'ingressos per la gestió de residus, de sanejament, de gastos generals. Sí, es nota també que hi ha una, un decrement d'ingressos. Però bueno, això em pareix més habitual per a aquestes partides que són molt delicades, i vostès ho saben, perquè quan els polítics cobren diners tenen que estar mirats en lupa perquè s'han fet moltes maranans. En aquests casos no està de més preguntar el per què d'aquests quadres, per què hi ha més destinats, tot això. De fet, no hem de dir nosaltres com a base pels pressupostos de cada any, de l'any siguem, intentem més i més o menys el decisió de tancar. Vull dir, no tinc de junto. Mira, gastes més en gasoli, gastes més en llum. Quan sí que notarem una cosa important de per no tenir llum. I això per a les coses que sí que hem de tenir en compte per tenir les altres quadres. I bàsicament nosaltres sempre estem en aquesta línia. Qualsevol cosa que es puga veure, demanar-li però també per dir que el compte general és una portalitat, és una portalitat hermètica de la contabilitat s'acordar. Després, en les fases del partit, poden haver inclús en aquests programes o dins la mateixa funcionalitat poden haver vist de diferències, però al final el que m'interessa és que el resultat siga correcte. Moltes gràcies. Que per cert, no tens el resultat. Com? Que no tens el resultat. Mira, partida a partida, però no veiem el que no va. Vale? Ara t'ho dirà, t'ho dirà. Avant. Perquè aquí s'anem, m'ordinàvem pel senyor Punt, vale? Però en esta, si no recordo mal, ja sé, si no recordo mal, efectivament, a data de 31 del 12 del 21, té un remanent positiu que te sobreria de 950.000. Això és el resultat de l'exercici, perdó, de diversos exercicis. 150.000 euros és el que aquest ajuntament té de remanent per poder invertir en l'estat. Fruit de la gestió, és que tot el govern no ho farem tan mal. És sostenible. Tot és sostenible, no ho sé si és una gran important. Bé, seguim. Estem... Bé, passa la votació, no? Vaig a favor de la moció de l'Ajuntament General. Abstencions? Queda a favor del Consell de Canvi del Projecte. Passem al punt 5, aprovació de la Direcció de Crèdits número 9. I d'esta... El punt 5, però no sé. Bueno, en este punt, veurem molt bé que la regla deixar clar quin és el remanent de tesoreria d'aquest ajuntament, perquè, el que estàvem comentant, no vol tocar el pressupost, hi ha partides que es queden curtes, partides que pots dotar en aquestes subvencions, o en tesoreries de facilitat de veritat o de fer-la de votació, o tu, a través del treball en posició de tesoreria, generar el crèdit. Generar el crèdit, com vam dir, no és fer un préstec, és agarrar aquests diners i dedicar-nos a una cosa. I en aquest cas, hem de plantejar una modificació de crèdit per un import de 460.000 euros, que el diguéssim el següent. Una primera partida de manteniment i conservació de vies públiques per un import de 7.900 euros, que això és una factura que l'empresa ja va fer pel polígono, perquè aprofitar que estava fent les inversions en l'àrea del polígono, es va asfaltar una sèrie de carrers, va ser que va fer més de milions en el poble, i llavors, òbviament, aquesta partida no està pressupostada, però estem dotant-la. Llavors, l'import són 7.900 euros que dotarem a la partida manteniment i conservació de vies públiques. Després tinguem una execució d'avals del Ministeri i del Banc Bilbao Vizcaya per incompliment de la fotovoltaica en 2010. Té un import de 61.900 euros. I això és el que comentava antes Sandra. És més del que va dir el contracte. Que és, que en quant a la gestió que hem d'explicar-los
fem la consigüenta, podríem haver dient que l'instal·lació, si no es pot dir, hauria estat feta i inscrita en abril de 2011, si no es pot dir. Vale? Òbviament, se fan els informes, l'instal·lació, com és evident, no està feta, vale? I en aquest punt el Ministeri executa els avals que ha fet aquest Ajuntament. Vale? I llavors, aquests avals els retenen del compte directament 69.900 euros, vale? Que són els avals per no fer les instal·lacions que en el seu dia es van projectar, vale? I que la fetge límit era, si no recordo mal, abril de 2011. Vale? Bueno, abril de 2011. Entonces, bàsicament era això. Vale? Un projecte que se fica en marxa, un projecte que no s'hi apunta, un projecte que s'avala, uns avals que vencen, i en aquest cas el PVA se'l queda i el descartilla. Molts altres, òbviament, si ho tenen, no us creiem. I del que tenia que generar. Digue'm si el que estem generant, doncs, del remanent de tesoria que nosaltres en aquest moment tinguem. Vale? Això per ahir. Doncs vull entrar un poc més de debat en el trimestre. Després també he tingut en compte, és que aquí m'ho he dit, el tema de la necessitat d'adquirir una parcel·la per al centre de dia, per a la residència, doncs, que s'ha inventat. Vale? Sabeu que aquest Ajuntament està tramitant el tema de la residència, per a la Conselleria d'Igualtat de Polítiques Inclusives, ja tinguem la documentació enviada, està en marxa, i ara ens demanen que, òbviament, una parcel·la per poder construir. Vale? Se passa que, òbviament, hi ha que comprar-la. La comprar-la hi ha que tindre diners per comprar-la. Vale? Entonces, en aquest cas, anem a dotar 105.000 euros per a la compra d'eixa parcel·la que està disponible per al tema de la residència. Vale? Aquestos 105.000 euros és una estimació. Vale? Entonces, una estimació de que no el gasto que podria comportar la compra d'estudis, arquitectos, el tema d'informes, etc. Vale? Però, de costat, i també un altre tema, també han fet ficar una aportació de 250.000 euros per acabar o deixar operatiu, millor dit, el tema de l'auditori municipal. Vale? L'auditori municipal, nosaltres tenim una subvenció de la Diputació l'any 21 de 443.000 euros. La Diputació ens comenta que aquests 443.000 euros, el projecte va fer en aquest moment, com que l'edifici no estava operatiu, no es podia utilitzar, vale? Que faltaven llum, electricitat, coses d'aquest tipus. No? I ens demana que incorporem cada dia nosaltres per poder fer una obra completa i utilitzable. Vull dir que quan s'acabi es pugui utilitzar. En aquest punt, nosaltres fiquem ara 245.000 euros i la següent fase, simplement el següent inversor que va fer l'auditori serà una quantitat de 641.000 euros en el qual l'auditori quedarà disponible, útil. Vale? No vol dir que estarà totalment equipat, però per es podrà utilitzar. Aquest és l'objectiu que tingués acabat la votació. Vale? I després, l'auditori, el tema de la regió de dret, és que això d'home, doncs, que hem votat les quantitats per poder pagar, en aquest cas, l'arquitecte, i totes les inversions que havíem de fer. Vale? En aquest cas, pues, al final, anem a fer una modificació de crèdit de 460.000 euros, que com hem comentat antes, que ho traguem del remanent objectiu de tesoreria del compte general del 21, que són 900.000 euros, vale? I aquest remanent de tesoreria, què és? Aquest remanent de tesoreria realment és les obres que està l'Ajuntament. És el que hem treballat des de 2011 fins ara i és el que realment podem dispondre, en aquest cas, per inversions financerament sostenibles. Vale? I altre tema. En aquest cas, no, els fiscals, com sabeu que els mans d'Òmbit estan de vegades, vale? I ho podem utilitzar per el que considerem, en aquest cas, per inversions des de l'Ajuntament. Alguna comentari? Bueno, este punto es cuando...
també s'ha d'agradar un poc. El que estava comentant, aquest punt s'ha d'agradar un poc perquè n'hi ha molt que tocar. Per començar, jo qualificaria aquest punt, aquesta modificació de crèdit, com la modificació de crèdit de la campanya electoral del 2023. I per què dic això? Per començar, el que comentava vostè, senyor alcalde, del romanent de tesoreria que compta l'Ajuntament, que són, no sé si 960.000 o alguna cosa així, ho va comptar tantes però no ho trobo, vostès van gastar-se la meitat. El 50% d'aquest romanent de tesoreria va anar directament a el que vostès consideren. Començarem per el punt en el que vostès fan referència als avals del Ministeri i del Partit Popular, perquè tinc un parell de qüestions i voldria saber exactament. Vostès diuen que la fecha límit per a la instal·lació de les plaques solars fotovoltaiques tenia que ser en abril del 2011, però vostès han tingut possibilitat durant aquest temps, suposo que des de l'11 al 13, de demanar alguna feina en... com se diu? Moltes vegades... un aplaçament. És a dir, en moltes obres, per exemple, en els plans d'inversions, la Diputació de València permetix aplaçar la fecha efectivament. I entenc que exactament l'abril del 2011 era un període preelectoral, estàvem ahir, ja, com de, però una vegada vostès van agarrar el nom de l'Ajuntament, tenien la possibilitat de demanar un aplaçament d'això, perquè el primer requeriment que els fa vostès el Ministeri, o no sé si ho veu el Ministeri, és l'any 2013. L'any 2012 al 2013 vostès no es diuen res, però l'any 2013 els diuen això de la sosta per fer, però vostès duien dos anys governant. I en aquest plaç, vostès igual haurien pogut sol·licitar un aplaçament en l'execució de l'obra, o haver... jo pregunto, és desconeixement, perquè igual no està en tots. Resulta que la fecha límite para la instalación resultará inscrita con carácter definitivo y comenzará la venta de energía el 16 de abril de 2011, con el plazo aplicable de esta instalación. Este es el plazo donde tiene que estar feita. Pero hasta 2013 después, no se puede hacer después. ¿Lo puede hacer después? No puede hacer después. 2011, abril de 2011, 6 de abril de 2011, no sabía FED. Pero no lo único, y cada vez más, sin más trabajos. Lo único. ¿Y no podían solicitar un aplazamiento en la fecha de límite? Es la pregunta. No. Pero si la pide de autoridad, la fecha de límite. Pero eso digo en la fecha de límite. No, no, es imposible. Pero eso digo en la tres convocatorias, tres subvenciones, hay fechas, pero ustedes por muchos motivos, por relaciones de la obra, por cuestiones burocráticas, pueden justificar la demora de esa finalización de instalaciones. Entenc que no és una transició que té el govern. És que tu el dia 6 de juny de 2011 tenies que haver fet el fet que va demanar el 2009. I el 2011 tenies el fet instal·lat i connectat. És que no hi ha ningú tipus de negació possible. No hi ha res possible. Tu no has complit el que el Ministeri va dir i tu vas dir, va, jo vaig a complir-ho i més que complir-ho fiqui que t'abans. No hi ha ningú tipus de negació possible. 2011, fa 11 anys. En l'any 2013 es fa el primer requeriment. No sé vostès que contesten aquest requeriment, però bueno, la qüestió és que ahí no se salda la qüestió. I no sé exactament, perquè la fecha de l'equip de comptar avisat en el 16 o en el 17 és l'últim requeriment. Poden entrar a la remaixa. Hasta que, ui... Però quina negació pots fer a un acte que no has fet? Sí, però això no s'interessava. Està clar que quan els projectes no són seus, mai els interessa alegar o justificar perquè consideren que no són sols. Estem parlant d'un moment concret dels actes en el centre de l'Ajà i en les nostres. S'ha fet el 2011, abril, i no, s'ha fet res. Tampoc s'ha fet res.
No se ha intentado procurar de una otra manera, pues hemos pensado això, que va a aparcar, hasta que un día, obviamente, el reclamo es 60.000 euros. No reclamo de 60.000 euros. Es que nos han agarrado gol. Más tarde. Claro. El PNV ejecuta el aval porque tú no has hecho res. Ya está. La pregunta es, ¿por qué no has hecho res? ¿Por qué no has hecho res? Yo estoy preguntando. No, a 2011. Yo estoy preguntando sobre las posibilidades que hay en la tabla para evitar que esos 60.000 euros se abren de pagar. Ahora, ¿qué te pasa? Si tú te pagas y tú te cumplices, tú podrás ir en misa. Podrás ir en misa, pero no está bien. Pero en despeches ni en el ministerio. Vostès no han aplaçat moltes fetges límit d'obres del municipi perquè per qüestes burocràtiques, tècniques, no sé quan més... Estem parlant d'aquest ajuntament. Podem comparar, però... Bueno, què vas a fer? No, jo no volia saber, el que volia saber, però és una bona pregunta. Què has de fer? Yeah.
com us van deixar, com us van deixar, és que vostès es va veure el victimisme. No, està no, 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 però volen responsabilitzar, les gestions de terres anteriors als actuals dirigents o representants del Partit Popular. I això no m'ha donat ni ara, ni mai. No, ni mai. Vostès que viuen tant pel poble, li deixeu al poble un deute que no està. Que no està. No està. Això és escolta. No està. No. Si t'interessa això, però no està. És la pregunta tant és que antes de l'interessia, li dic això, que jo m'he preguntat què això va passar. Jo pregunto en el ple, no, és pregunta a qui va fer això, pregunta a qui va fer això, per què va passar això. Tu vas preguntar, si ja m'he de tres, el dia 7 d'abril de l'Ordre, jo era seguidor de la comissió. Però formaves part d'aquesta corporació? Jo era seguidor de la comissió. Formaves part d'aquesta corporació? Sí, però era de la comissió. Saps què havia de sabia? No ho sabia. No sabia res de tot això. Entonces, per què pregunta a qui va fer? Per què l'anterior direcció del Partit Popular va deixar que fes aquesta instal·lació? No m'ho puc respondre per una direcció que és el Partit Popular. Pregunta, pregunta. No vaig fer, no tinc obligació. No fer-ho. No tinc obligació de preguntar i vindre així a explicar per els que estaven antes. No tinc cap obligació, tinc obligació de preguntar-los a vosaltres. No, doncs, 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 pagar-ho, pagar-ho, pagar-ho entre tots, que estem així, a intentar explicar que tenen una lògica. Però és que la lògica no la trobo, perquè vull que li digui algú per què aquesta inversió no es va fer, i punto. I jo, com a gestor actual, vaig a pagar això i s'ha acabat. I com vaig a pagar-ho? Doncs de meu esforç, de lo que em demanen des de la tesoreria i tot el que veiem entre tots. Del seu esforç, no, del seu esforç dels impostos. Del seu esforç, és igual. Igual, que tu vols. No podíem fer préstec, el pla d'ajust no permetís fer préstec als ajuntaments. És una obligació. En aquell moment no hi havia límits. Bueno, algú de voltar més? Passem a votació? Sí, sí, no. És que aquest punt dona molt amor, perquè clar, això és respecte als abans, però clar. A veure, tenim el tema de la residència, del solar de la residència. Vostè ha firmat un conveni ja en la Conselleria de Benestar Social per la construcció de la residència, un contracte, un conveni, per tant, vostès adquiriran un solar que... No, estem parlant del solar, no de la residència. És que de moment no hi ha res, hi ha un solar. Bueno, encara no. De moment, el nostre ajuntament està inscrit des del pla convivint a on s'assigna l'Ajuntament de la Pobla, una residència que us entregaria, està tota la comunitat enviada, està fet el projecte, un projecte de quasi 7 milions d'euros d'inversió. Va dir 2, em recordo d'una entrevista de televisió, va dir 2 o 3 milions, ara són 7. 7 milions de 2 milions d'euros. Això sí, ho diu vostè, en televisió comarcal, clar. Doncs jo formé la mesa que són 7 milions, 6 milions. I això que teníem, la conselleria, nosaltres tenim molts sobre el que estàvem vivint, ell tenia tota la documentació allí i nosaltres ara, per seguir el procés, ens demanem que també hi hagi un espai on pugui construir-se aquesta residència. I, evidentment, per poder adquirir aquest espai que s'ha de tenir la dotació, el que s'entén d'ací és dotar els diners per poder comprar, adquirir l'espai necessari per poder ficar endavant d'això. I si l'espai necessari, quan es pugui adquirir, se passarà la propietat, en aquest cas, de la conselleria. Perquè la comissió informativa ens van dir que no sabien quin solar anava a comprar-se. Sí, sí que ho sabien. Estan així, que els dos parcels que se van adquirir. No, no ho sabia perquè era una cosa. A veure... Estava en l'informe, estava damunt la taula. Van preguntar, ja sabien quin solar on va ser ubicat? No, estem estudiant-ho. I estava allí, quan m'han vingut a consultar-ho, estava allí. És que al final, les parcels que se van adquirir. Bueno, este es un tema, es un tema que para comentar más rico, ¿vale? Es un tema de la discreción, ¿vale? La discreción, ¿vale? Hasta que no estiga les coles firmades, no pot ir en mai en el temps. Però no sé què és. De la corporació municipal tenim dret de saber
quién es el salario, pero la comisión informativa, que ya pues ya sabíamos, y no sabemos, pero aquí intento emprender, es que yo no entiendo, hay mentiras o hay muchas veritats que pueden tener la seva raó de ser, pero això es una cosa ínfima. La veritat, el correcte, es que en un punto, no me sale, yo soy sí, la mafia. Mira, en este momento, estem dotant uns diners per comprar un solar. Però estem preguntant sobre això. Per acabar, comprar un solar. Aquí diu un solar, sí. Aquest alcalde diu, en aquests moments estem dotant uns diners per adquirir un solar per a la residència que se'n devia. Punto. Com que punto? No vaig a ser llibres. Ah, no? No. Bueno, doncs nosaltres volíem saber en aquell moment quina va ser el solar. Ara ho sabem. Per què ho sabem? Doncs perquè tenim dret a saber quina va ser la ubicació de la residència. Perquè volem saber quina va ser la connexió per carretera que tindrà, les infraestructures al voltant de les ciutats que té... Però això ho sabem perquè ho fica ell, però per la seva veu, i en una relació que té... Però tot té que tindre, perdona, tot té que tindre. A veure, això és... Estàs tot, estàs... A veure. A veure, res. Tot és que dice, quan tu estem dotant uns diners per adquirir el solar necessari per la residència. Si estàs d'acord, perfecte. I si no estàs d'acord, vota que no. Ja està. És que no puc votar. No, a veure, és que no puc votar. No puc mirar per si aquest. No, a tirar valor fora. Així el tema és de votar. És a dir, estem dient, dotar diners per comprar el solar. I si és el punt? Per de gràcia, el punt és el solar, l'auditori, no sé què, i ara hi votem a favor o en contra del PAC en conjunt, perquè tampoc han tingut la idea de distribuir o diferenciar, perquè podem estar d'acord amb una cosa i podem estar en contra d'una altra. Sin embargo, no us obliden a posicionar-nos en conjunt. És un poc... Respecte al tema de l'adquisició de la parcel·la del PAC 20 per la residència, estàs d'acord o no? Jo sí, respecte a la residència, que a més, ja queda mencionar una cosa. Ixa iniciativa no és d'aquest ajuntament, és de la Conselleria de Benestar Social. Llibre, informe... Però en el llibre de sol·licitud i demanda de l'Ajuntament. I l'Ajuntament sol·licitant-la, que no és que ha caigut el cert. No, les coses no cauen mai. Tu ho has demanat. Les coses no cauen. I has argumentat la necessitat o no d'aquest entorn, de la comarca... Que no m'ho ha fet acceptar. No, i m'agrada molt que l'ubicació se tria així, perquè ens han perdut moltes oportunitats en el passat de construir coses com l'institut, que haurem pogut tenir l'institut de Castelló i s'han comentat moltes coses, i per desgràcia hi ha etapes polítiques i no s'ha fet. Jo m'agrada que la residència pugui estar puga. Si vols, pugui ser la realitat en els pròxims anys en la Pobla. Però, clar, nosaltres hem de saber fase per fase com se va fer, com no se va fer, i jo crec que no és una ofensa que preguntem respecte a això. Preguntem sobre això. Però tindrem un lloc, sí o no? Claro, segurament. De fet, ho condiciona. L'Ajuntament que tenen és ficar el lloc. El rest ho paga la Conselleria. No es va signar i, per tant, es pot canviar. Jo tinc una pregunta. De quants metres quadrats necessitem la parcel·la per poder ser polis? Perquè suposo que hi haurà una legislació normativa. 12.000. Vale, perfecte. I les parcel·les compleixen això. I respecte a l'auditori, que també em pareix, i així ja si tinc opinat, a mi el tema de l'auditori em pareix una burla. Em pareix una burla que vostès s'hagin passat, duen ara mateix 11 anys governant, repetir-li a la gent que l'auditori ha de construir-se única i exclusivament les connexions. Això sabem que no era possible. Perquè moltes obres no es paguen exclusivament les subvencions. Sempre l'Ajuntament ha de fer una aportació dels fons propis. No he acabat. Entonces, ara, a vostès, a part que han estat fent fases i que li apunten el temps perquè no tenia ni forma d'aconseguir la financiació per acabar de veritat, ara es condiciona la Diputació de València, és un requisit indispensable, que per poder gastar aquests 400.000 euros del pla d'inversions, vostès han de fer l'aportació necessària per poder-ho acabar. I tampoc acabar, perquè això que es queda en l'auditori utilitzable serà sense butaques, serà sense aire condicionat, serà sense focos, sense... que això val molts diners, igual són 100.000 euros més, n'hi hauria que veure. Per tant, l'Ajuntament de la Pobla calculem 250.000 euros, més possiblement 100.000 per la baix, per millor, ho ha de gastar dels fons propis. Per tant, vostès demostren haver enganyat a la gent, perquè l'han promès una cosa i no l'estan complint, no va pagar-se exclusivament de subvencions.
va a hablarse del esfuerzo de este equipo de gobierno. Pero ya están, ¿vale? Manipulando la versión. No, manipulando la versión, sí. Así la pregunta es muy simple. Pues yo me voy a dejar de otro que es muy simple. A ver, eso no es para decir que el que en marcha y el que ha en marcha, ¿cómo? Después de pues usted va a decir que el que en marcha en fines de suspensión. Se van y si no le costará un duro a la gente de la borla. No, mira, para comenzar, el dinero de las subvenciones no son regalos. El dinero de las subvenciones son fines de los impuestos de las personas que pagan a consellería, a un retoque y que después nos asignen a cosas concretas. El dinero de las subvenciones no son cosas gratis, no son fines gratis. Que a vegades pareix que els que paguen subvencions no ho paguen ningú, i ho paguem entre tots. L'equip de govern decideix que és necessari construir un auditori i li promet a la gent del poble que va a fer-se exclusivament de subvencions. Pues ara que ha demostrat que no era possible i vostès destinen 250.000 euros d'aquest esforç que diuen que han fet que va aconseguir el remar de Zoreguia. ¿Vale? Però diguem-ho a la gent. I ara, sí, al final, mira, ens hem equivocat pensant que es podria fer i no se pot fer. No ens hem equivocat. No, és que ja pagaran subvencions. No ens hem equivocat, ¿vale? No ens hem equivocat. Aquest ajuntament és que el govern ha decidit que com va comentar el tema, que l'auditori és que és la realitat i es va a ser una realitat. Pega-li les voltes que vulguis pegar-li, ¿vale? I com ha aconseguit aquesta diferència, aquest canvi de criteri de la Diputació, per què? Perquè aquest canvi de criteri no hauria de fer això. I com ho ha aconseguit? Com ho ha aconseguit? De l'esforç d'aquest equip de govern. Vulguis tu o no vulguis. I això és la realitat. I la victòria va anar avant i s'ha acabat. I no hi ha més. Així el tema és, me posiciono a favor de la victòria, n'hi ha que acabar-lo o deixem com està. No, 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 800.000, més de 800.000 euros invertits, més 700.000, quan estem plantant igualment 1.700, o sigui, 1.700.000, 1.800.000 euros, quasi 2 milions d'euros de territori. I així la qüestió, i a més una qüestió de prioritats, era quines prioritats té este poble. La prioritat era construir un auditori. Jo vull un auditori per un poble, però mentrestant, hi ha moltes coses que estan per fer. Però n'hi ha moltes per fer. La bona participa ha sigut una vegada, una vista i no visió. No s'ha fet més. Quina diferència? Hi ha altres pobles que era molt bonic i vaig a fer participació i el poble que decidisca on invertís 20.000 euros. Això és construir. No representa... Aquest ajuntament va fer una participació ciutadana i una de les prioritats va ser el domicili. I aquestes consultes, Vicent, no representen la voluntat de la majoria. Quanta gent va votar en aquesta consulta? Quanta gent va votar en aquesta consulta? Mira, així està la majoria. Vale, molt bé, efectivament. I aquesta majoria decidís que no hi ha que tenen de l'auditori. I mentrestant, no va votar la gent. Però és que la major manera de saber, que és com el món, m'ha agradat, és, sabem, la gent que hi ha de presentar en el ple. Hi ha certes decisions que és molt fàcil dir-li no, que la vota la gent per després fer el que estan fent, cobrir-se les esquenes. És que ho vota la gent, però quanta gent? Vostè ha de dir, no, és que nosaltres ho volem, ja està. Quanta gent ho vol? Això com se quantifica? No se pot quantificar. I després, molta part... Una votació és la forma més objectiva de saber el que pensa. Però una votació és la que participa... Que no és esperar. Sí, vale. Al igual que un menú, al igual com en una votació electoral. La gent que vota és la gent que mana. És així, no? Però en les consultes, en què participa un 40% de la gent, no representa la realitat. Sí, però objectives... Mira, en aquest moment estem desafiant el plan municipal de... El PUA. El PUA. El PUA. I jo crec que quan han votat, si siguem molt optimistes i la empresa molt contenta, 70 persones. S'ha donat prou difusió al PUA? Jo he votat. Com? Jo he votat. Jo? Jo he votat.
sí, la, ja existia la possibilitat. Mira, no vaig votar, efectivament. Jo no vaig votar, però quan existia... És representatiu 70, doncs no ho sé. Però es vota de forma telemàtica. Quina és la quantitat representativa evident? Però, sisplau, a la gent major que no té accés als mitjans digitals, a mitjans digitals i tal, i a la gent no se li pregunta, no se li dona prou difusió, considero. Jo sí que arriba, perquè jo tinc que estar al dia. La meva obligació és estar al dia del que passa a l'estat juntament. Però molta gent no ho sap. Si preguntem què és el QAM, molta gent, la gran majoria, no sabrà el que és. I és una cosa rellevant, perquè determinarà el que se faci en aquest poble és prou que ho pensants. Al fi i al cap, hi ha la votació, la gent participa, el qui vol participa, el qui vol s'interessa, i això de que això de que la poc de que però al final no sortes no te sento que veig les coses sí, les coses són complicades al final això és una proposta de sentit de govern que la intenció de donar un espai més tenta fort al tema de l'auditori com a cosa que considerem que és necessari i important per al poble i punt tot ja està, ja no puc discutir però no pot assumir que vostès han promès pagar exclusivament les subvencions i ara se desdiuen i han de fer una aportació de fons de l'Ajuntament. No es pot fer una aportació, és que aquests diners que generem a tots els fons, el rebuig, el cobrar l'aigua, com s'han generat aquests pisos? Com s'han generat? Pues ahorrant. Però això no són subvencions, la subvenció és una cosa que no és una cosa. Però al final, però... Això és per pagar una cosa. Mira, Òscar, ja està bé. Òscar, com parles tu de prioritats? Si en l'època del Partit Popular... Que no! Escolta, però no s'ha parlat. Si en l'època del Partit Popular feia les obres, no consultava res, no marcava ninguna prioritat, feia el que el govern volia, el que el govern del Partit Popular. I es va fer un deute molt gran, i, sin embargo, nosaltres farem l'obra eixa sense endeutar més el poble, pagant tot el deute del Partit Popular i demanant opinió al poble. Mira la diferència. Mira la diferència. És que no és veritat, això que demanem fer opinió a la gent. Des de l'any 2016, ja vam fer la Pobla Participa, no hem fet la Pobla ni una consulta tan important. I, mira, Vicent, la major forma de participar... Vicent, s'hem acabat, per favor. I s'hem acabat. És que no acabem d'argumentar una cosa. Vicent, és que no acabem d'argumentar una cosa. El major mecanisme de participació democràtica en un ajuntament són les instàncies municipals, que vostès ignoren una vegada darrere de l'altra perquè la gent, en la seva bona voluntat, les fica i les ignora. Això és de veres, perquè molta gent mos queixa precisament que no s'ha rebut resposta a aquestes instàncies, que no s'acudeix a aquests problemes, i al final saps que recorreix molta gent? A publicar-ho en el Facebook. Perquè pareix que un dia la forma es fa donar-li eco. Això és de veres, Vicent. La dama del cantó, no sé qui és del bar, no sé què... No, no sempre al Facebook, però alguns que entenen acaben cansant-se i passen a tafar la vida pel Facebook. Que igual més ho haurien de fer, eh? Més ho haurien de comentar pel Facebook, efectivament. No, el Facebook, perquè no s'ha de fer el Facebook. Bueno, no, sí. I respecte, sí, claro, és que la modificació que vos proposa és de 500.000 d'euros. Si no tenim que allargar-vos en este punt, no sé quin punt vos allargar, eh? Vale, efectivament. Respecte a el que has comentat de les obres de l'accés al polígon industrial, el carrer Bici o Peatonal que se va fer allí a costa de la cooperativa, amb la gasolinera i tal, vostès li diuen a l'empresa que n'hi ha alguns usos perfectes per al poble i que fa falta arreglar-los. Vostès no consideren que una empresa que està així per fer una tasca en concret i tal, no s'hauria d'obrir un procés diferent o un concurs diferent, una licitació diferent per a aquest tipus de coses? Sí, no, clar que costa, però és que... A veure, Òscar, a veure, és oportunitat. L'empresa està construït, té la maquinària, té la gent així, és molt més barat que tot anar-se de tornada. I al final de la cosa muda, estem parlant de factura de 100 euros que es pot estar des de casa de la pandèmia a 3.000 euros. Entonces, el que va decidir és, en mi informe que tens ahí, el tècnic municipal, diu, el tècnic municipal diu, aprofitant aquesta situació, jo que veig això, som afectats, i m'afegeix. El que dic és que és una potestat, en aquest cas, que importa el que l'alcalde. Bueno, m'agradaria per finalitzar i ja comentar que el nostre vot serà en contra,
sobretot perquè vostès han mesclat en la modificació de crèdit punts que no tenen res que veure alguns en altres, creiem que és un intent de voler que els partits ens posicionem, ens vinguem, el tema favoritat. Votem en contra primer per l'intent d'eixer de mesclar unes coses en eixa voluntat, segona per la mentira que suposa la gent del poble el tema de l'auditori, que van a pagar sense subvencions i se pagarà, fins que no van a pagar sense diners propis i se pagarà per els diners propis, i sobretot per fer-ho, o sigui, és que el pressupost es va aprovar començant en guany, vull dir, farà 5 mesos, això no ho havíem previst entonces, doncs pues mig milió d'euros que l'Ajuntament no havia previst, per això el nostre vot per contra. En contra.
dia 5 de desembre del 22 i el dia 7 de març del 23. Algú que tenia? Passo la votació. Vaig a favor de la presentació de la resolució. De les 12. Passem al punt 8. Les modificacions de l'ordenança de seguretat de la taxa de servei de detenció majors. Però està mal expressat, no és la tassa del servei, és la tassa del servei de fisio. De fisio. Bueno, pues lo claro es que tenim una fisioterapeuta que té una jornada de 8 hores setmanals, repartits en dos matins. 4 i 4. 4 hores un dia de maig i 4 hores de dijous. Com les 4 hores no les podia destinar als usuaris del programa perquè el vuelo es cancel. Entonces fa un rater de teràpia 1-1 i una altra teràpia de grup. Però això ocupava entre 2 i 3 hores. La quarta hora la destinava pues, a algú que no fora del programa, algú jubilat, podia anar a fer-se allí si tinguera necessitat. De manera que anem 3 o 4 dones i ocupaven les 4 hores i ja està. Però actualment té molta demanda i de gent a colar. El dia de la setmana passada ja tenia tot el mes ple i fem més hores, estem pagant-li més hores. De manera que hem decidit ampliar-li l'horari, que tenia un matí més a partir de setembre, i canviar la tassa, perquè clar, ells pagaran 5 euros per sessió. I molta gent, jo també aniria, 5 euros totes les dies. Però tampoc podem pujar el preu molt, perquè com se tracta de gent que està jubilat, doncs han decidit pujar la tassa de 5 euros a 15. I ampliar-li allà un matí. I ja ho veurem. De manera que cap interès, canviar la tassa del servei de fisio a la gent que no és, que està jubilat però no és usuària del programa, perquè aquesta gent no paga. Això és la proposta. Sí. Respecte a aquest punt, per resoldre un dubte, això és els 15 euros serà el que pagarà cada usuari. Serà una hora o mitja hora o quant? Normalment està entre mitja hora. Mitja hora. Després, això és el que l'usuari li paga a la fisioterapeuta, que després ella... Dona euro, i l'euro m'ingressa com a ingressos de fisio. Però la fisio, què és el que cobra definitivament per part de l'Ajuntament? Què cobra l'hora o per sessió, clar? La fisio? Sí. Té una nòmina de... Té una nòmina, no sé si arriba a 300 euros. O sigui que realment això no s'incrementarà. Segons les dades faixa... Quan la nòmina li augmentarà de 8 hores a 12 hores, com a afició. No sé el que cobra, però crec que cobra. I el que estarem també evitant és que l'Ajuntament hagi de fer... O sigui, establir un poquet l'aportació que fa l'Ajuntament. Perquè ara, si l'usuari paga 5, l'Ajuntament ha de pagar tot l'altre i ara està a 15, serà menys quantitat. Sí que m'agradaria saber, quan els usuaris paguen els 5 euros però ara seran 15, se fan efectius sempre? Sí. Vale. Se donen un recibo o un albarant com aquesta? Sí. Vale, perfecte. Que consta... Diu el nom i... Vale. Hi ha un altre servici que se dona a usuaris externs? O sigui, que és un servici del centre de dia, però que se... que aprofiten altra gent externa al centre de dia. Així hi ha la peluquera que vol l'usuària, la crida, i va allí i va molt, i cobra. Això és entre ells, centralment no participa. I també hi ha un podòleg que ve, no sé si ve cada 15 dies o una vegada al mes, que es cobra 10 euros a la gent que vol. Però als usuaris. No, als usuaris. Però són els usuaris. No ve ningú extern, jubilat o no jubilat. En aquest cas, nosaltres anàvem a favor de la
massa reduït, és per als públics també que ser barats, però no, no tant. Per tant, pot generar una competència deslleial, entonces estarem, votarem a favor. Vicent, antes d'aquestes mocions, una altra qüestió d'ordre. Degut a que el Grup Popular va presentar una moció, bueno, faig una explicació. El Grup Popular va presentar una moció fora de plaç, perquè tenia un plaç legal de presentar-ho no sé si són 10 dies, abans o així, antes de la celebració del pleno, però nosaltres, la Comissió Informativa, vam intentar que la incloguem en este pleno. Sobretot perquè vegem que en alguns són molt estrictes en els plaços i en les lleis, però en altres tenen la flexibilitat de convocar plenos a una hora, en una freqüència i tal. Els regidors del Partit Popular hem pres la decisió d'ausentar-nos de la votació de les tres mocions, també ens hem fet un compromís perquè tampoc tenim una culpa d'això, però no anem a participar de la votació ni del debat de les tres mocions. Eixirem dels plenos i tornarem en precs i preguntes. A veure, és un punt que va baixant, però no proposa que s'incorpori l'altra moció. És molt diferent. Ara mateix... Espera que digués, incorporem una moció... Mira, en una ocasió... I com això és el que és interessant, muntar el número i si no... Número... En una ocasió anterior... En una ocasió anterior, era una regidora que ja no està així. La vaig interpretar per l'emergència. Quan tu vas prendre la moció, va dir que el plenari estava convocat. Però s'ha convocat hores després de deixar. Però va ser el moment que va dir que va apretar la tecla, que va digitar, que va enviar, i esperava que ho digués incorporar aquesta moció. Però si el tema és un altre... No, la nostra idea és que aquesta moció és el que vol dir ser pleno. Vull dir, existeix la possibilitat de presentar la moció per via d'urgència? Sí. Bueno, jo vaig esperar que arribar a la causa de grup en el seu moment. No sé si... Bueno, doncs proposem, en aquest cas, per favor, votar la votació de la moció. Va ser primer aquest primer, i després votem la votació de la moció. Bueno, el punt 10. Moció presentada per el... No, això. Moció presentada per un compromís que instava el Govern d'Espanya a realitzar la votació de gènere aquí. Com haurà pogut comprovar, en aquesta moció que ja també la digueu tots, el que es tracta un poc és de fer poder el tema de la recent publicada llei del 7/2022 del 8 d'abril de residus, sols contaminants, que era una economia circular per part del govern central, amb la naturalesa jurídica de les restes agrícoles i forestals, passant a considerar-se a efectes legals com a residus, com a residus. Aquesta llei, tot i ser menys abans en matèria d'economia circular, ha suposat un desconcert en el sector agrícola derivat del seu article 27.3, mitjançant el qual estableix en caràcter general la prohibició de les cremes agrícoles. En la fitxa llei, m'entén que això ja ha canviat, ja ha sigut una reformació, però de totes maneres nosaltres el que aportem és que l'Ajuntament de la Pobla que insta el govern d'Espanya a revisar la prohibició de les cremes agrícoles i adoptar les mesures transitòries més adequades al nostre territori, que l'Ajuntament de la Pobla insta el govern d'Espanya a emetre una interpretativa de l'acord amb què s'establia una disposició transitòria o quarta de la llei que es permet a un període transitori per a qual l'activitat es pugui considerar autoritzada, i també que l'Ajuntament doni suport a les mesures de la Conselleria d'Agricultura i Transició Ecològica de la Generalitat Valenciana per promoure alternatives a les cremes i insti el Govern d'Espanya a establir línies d'ajudes en l'àmbit estatal perquè les entitats locals puguen adquirir maquinària, recursos per al tractament de la resta d'agrícola i generalitzar altres mesures de racionalització de les cremes depenent de les condicions de cada de les condicions de nostres aigües. Això és un poc... Sí, que anem a votar a favor i, de fet, aquesta moció s'ha votat ja per unanimitat en la Federació de la Diputació.
similar a la que presenta el país, ¿vale? Pero fa una insistencia en catalogar que es el resto de podes, el resto de podes agrícolas, tiene la condición de subproducto vegetal. Eso implica que el subproducto vegetal es pueda trabajar con la biomasa y pueda utilizarse para el tema de cambiar de biomasa. Això té un panorama en el sentit que cada llavador, per la primera d'octubre, es trobarà en què no pot cremar, directament. I el que hem de fer, com jo comentava amb els ciutadans, és buscar solucions. La solució pot ser que l'Ajuntament de Pere Sobreja adquirisca maquinària per les dos cobertes, no? Però, clar, totes les experiències que d'aquest tipus de maquinària molt complicat gestionar quan hi ha una màquina i mil usuaris. Entonces, ara mateixa, des de l'entitat de la comunitat i altres ajuntaments, perquè també està en el tema, s'està plantejant el tema de considerar aquests residus com a subproductes de llibertat vegetal i que certes empreses autoritzades puguen anar al teu espai a agarrar-se i ser aquesta brossa o aquest resto i valoritzar. Molt complicat perquè no s'ha fet un banc gran, ni hi ha gran extensió, llavors jo entenc que sempre li interessa anar a cap al món, i llavors n'hi ha d'anar gestionant. Però bàsicament la moció és la mateixa que presenta Compromís, que és considerar les agrícoles com un producte vegetal, tornar a la situació prèvia, que d'una manera que els xicotes productors puguin de mal, que són un problema per a ells, i que es treballi també de manera coordinada en el tema del sector agrari, perquè aquest tipus de decisions unilaterals del Ministeri no se donen. Bàsicament això i com si fos un poquet, que no és el mateix la malla d'arròs que el resto de poda de ser home, que està allà, ho ha fet la seva idiosincràcia. Però bàsicament això. Un problema. Passem a la votació. Vots a favor? Doncs per acabar, per una entitat. El punt 11. Moció presentada com a Compromís contra la venda d'aigua de Xucre a Almeria i en defensa del riu i l'Albufera. Per la paraula. Sí, però també els pressupostos que tingueu la moció us conec un poc. Recentment hem conegut a través de la premsa la intenció de la Síquia Real de Xucre vendre a la Societat d'Aigua de la Masora 10 hectòmetres cúbics a l'any d'aigua de Xucre. L'embassament de Bacó a raó d'entre 0,27-0,30 euros al metro cúbic durant 5 anys, mitjançant una operació de cessió de drets d'ús d'àuria de la Séquia Real en favor de la mercantil almeriense. Aquesta operació, que ha de ser aprovada per la Direcció General d'Àuria del Ministeri de Transició Ecològica i del Repte Demogràfic, implica uns ingressos d'uns 3 milions d'euros l'any per a la Séquia Real per venda de les àuries de Xucre, sobre el que els regants valencians tenen un dret d'ús a un cost de 0 euros, fins a l'any 2061. En virtut del conveni de Bacó, signat en 2001 entre la Unió Sindical d'Usuaris de Xucre, aleshores el Ministeri de Medi Ambient, això suposa un transvasament d'àuries de Xucre des de l'embassament de Bacó a Almeria, el qual es beneficia un usuari privatiu mitjançant la venda d'un bé públic, com és l'àuria. Tanmateix, la seva concessió s'ha otorgat gratuïtament per a un concret, per a un ús concret, de regar les terres de regadius històriques de la regió. Aquesta detracció d'àuria de Xucre implica que aquest cabal no circularà bé per el riu, ni tampoc podrà arribar a l'Albufera de València, creant encara més tensions per garantir els cabals ecològics, ja que per si eixos assignats per a la planificació hidrològica, a més, trasbassar aquests volums d'àuria a l'àuria, implica que els regants de la ribera discorreran de 10 hectòmetres cúbics any menys per satisfacer les seves necessitats de reg, que ja es consideren molt ajustades. Els mateixos dirigents de la Séquia Real que ara promouen la venda d'àuria a Almeria, d'acord amb les seves valoracions durant el procés de planificació hidrològica de la demarcació hidrogràfica del Xucre per al període 2022-2027. Per la qual cosa, el grup de Compromís ja passa al tema de dels acords, instem a l'Ajuntament de la Pobla a que es presenti
través del seu posicionament en defensa dels regants de la Ribera del Xúquer i de la salut del riu Xúquer i l'Albufera de València, així com el seu rebuig a la venda d'aigua del Xúquer per part de la sequera real a Aulis del Masclot. També instem a l'Ajuntament de la Pobla que insta el Ministeri de Transició Ecològica i Rec Democràtic a no autoritzar la venda de l'àmbit mitjançant la cessió de drets d'aigua de la sequera real del Xúquer en favor de la societat d'aigua del Masclot, donat el grau del dèficit hídric i la sobreexplotació i mal estat ecològic de les masses d'àvia en la conca del Xúquer. Això hem de ser més o menys el que és la, aquesta moció. Sense ànim d'establir cap debat, però sí, per fixar la posició, perquè és la nostra creació sobre un assumpte que és, va més enllà de la política estricta municipal. El Partit Popular estem d'acord en que els captats ecològics se respecten, però ja estan garantitzats per llei. I de fet, inclús s'ha augmentat el número de captats ecològics o la proporció dels captats ecològics. I l'exemple tinguem en el Vinalopó, que no, però, no està rebent l'aigua del Tajo per a garantir el captat ecològic del Tajo. Nosaltres estem a favor de la solidaritat hídrica i el que volem és que hi hagi aigua en el Xúquer, en el Segura i en totes les conques del conjunt del país. Entonces, no podem votar a favor d'aquesta moció i s'abstindrem. Bueno, la moció de l'Ocursalitat és l'ascensió. Una cosa que no parla del poc de com prendre el comitè. Entenc que la secretaria de Xúquer és una entitat la pública per privar i que llavors la persona és una entitat privada, directament. Entonces, és un acord entre dos privats i que en aquest cas el Xúquer d'una manera que no sabem com ho podem valorar. Entonces, des de la nostra posició és votar a l'abstenció. Bueno, passem a votació. Pots a favor? Abstencions? Punt 12, senyor Diputes, comunitat de la Junta. Vicent, antes de les preguntes no... Ai, perdó, que no. Es votaria la Borja Esquerra. Però, la Borja, la Borja, que és fer, que tal, que és fer. Que la Conselleria d'Educació tenia la intenció d'eliminar la assignatura de música en l'ESO, en tercer de l'ESO, l'optativa d'arts escèniques també i l'assignatura de música, bueno, música i d'arts de quart de quart de l'ESO. Entonces, aquestes assignatures, que són de la rama més cultural o artística, considerem que tenen que mantindre's en el currículum escolar. Sobretot l'assignatura de música, que en aquest cas, en la Comunitat Valenciana, que tenim una llarga tradició de bandes de música, molt bones bandes de música, grans músics, un exemple és la banda de música de la Pobla del Duc, que és una molt bona banda de música, i que hi ha alguns components que si no haguera sigut, igual és possible, no ho sé. Per tindre el primer contacte en l'assignatura en els cursos de l'educació obligatòria, igual mai haver elegit l'això d'apuntar-se a l'escola i després formar part de la banda. Però es considerem que, a més, això ja és a nivell psicològic, està estudiat, els beneficis psicològics que suposa tindre coneixements de música i estar en contacte amb ella, perquè aguditza moltes habilitats que tenim les persones, i no entenem realment el motiu pel qual la Conselleria d'Educació pretén
eliminar estas asignaturas. Además, nos basamos en una manifest que fa la Federación de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, en la que s'oposa a esta modificación del currículum escolar y, per tant, volem donar-li el suport. En este cas, la proposta és adherir-nos a este comunicat o manifest de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, que se blinde en totes les etapes educatives pels beneficis evidents que comporta i passar la notificació a la Conselleria d'Educació perquè tinguin en compte l'opinió d'aquest tema. Ostres, en el currículum d'educació primària i infantil la música augmenta, se redistribueix per minuts. ¿Vale? Les sessions actualment en primària se fan per minuts. Són 275 minuts, per exemple, 275 recorde que era per a llengua. Tants minuts, i aquests minuts el que fa és que se redistribueix per sessions. És a dir, si tu tens 275 minuts per a cobrir en llengua valenciana, val? Setmanals, són setmanals, després tu tens que recopilar les teves sessions, que bé poden ser de 41 minuts o de 48. Val? Actualment, en música, en educació primària, és quan més minuts han tingut des de fa molts anys, del que dona fins a 3 sessions setmanals. Música i dansa, que forma tot part d'una mateixa assignatura. Aleshores, s'ha augmentat en 3 sessions. És a dir, fins ara no hi ha estat així. Actualment, bueno, segons les escoles, eren una sessió o dos d'una hora setmanals o 3 sessions de 40 o 45 minuts, val? Però sí que augmenta el currículum durant l'educació primària. Jo desconec en l'etapa, val? Jo desconec actualment en l'educació secundària com se redistribueix, però sí que se ve que des de la primària sí que s'ha augmentat. Sí, bueno, en aquest cas és, nosaltres també menció a la intenció de la Conselleria d'eliminar la assignatura de música en tercer de l'ESO, suposo que es mantindria en l'altre nivell, en el primer cicle, eliminar el tercer de l'ESO i també l'optativa en quart. És que és esborrany, és que actuem sobre l'esborrany. Clar, però... No, és per això volem evitar-ho, però volem anticipar-nos a que no s'aprovi aquest canvi en la normativa o en el currículum, perquè seguisca per molt part del mateix. Sí, però entre els marges del camí, les baixades d'aigua que n'hi ha en camins barrancs, hi ha alguns d'ells que estan bruts, de grosso, inclús en alguns casos posa alguna basura i tal. I ara que estem aproximant-nos a una època de l'any en què les tronades i les danes i tot això van estar més freqüents, considerem que l'Ajuntament hauria de... Sol·licitem que l'Ajuntament netege en la mesura de les seves possibilitats aquestes eixides de l'aigua per evitar que els barrancs encara s'afleguen més de residus i s'embossen, que és el que passa moltes vegades, acaba trencant ponts i passos de vehicles i tot això. Això és el preu que fem. Després, respecte a preguntes. Antes així, en els punts anteriors, s'ha comentat per damunt, però fa molt de temps que no sabem res del Pla Urbà d'Accions Municipals, del PUOM. No sé si m'ho inventa la... Sí. I ens agradaria actualment com està, en quina fase està. Sé que s'han arreplegat, com has comentat, la informació de la gent, però volem saber en quina fase de redacció està i que també, si pots aprofitar per explicar exactament què és i aquest pla, per què servirà en el poble? Bueno,
Bueno, el PAN es un PUAM, es un PAN, que es un municipal. Básicamente lo que intenta es, a través de una de personas, de investes, pues de, decidir un poco de desmancarse o de ocuparle con el de cada pobre, ¿vale? Entonces, para eso, pues, hacen tres enquestes. En este momento está el PAN, que está en fase de reacción, ¿vale? Se va a mitad de septiembre, ya pueden terminar ahí. A partir de ese momento, pues, tener un borrador, y ese borrador va a ser un poema así, pues, ¿vale? Un poema pros, contra, pues, en qué poema hay aquí, qué pueden llevar. Entonces, repetirte que la gente ha participado, según la empresa, molt activament, pues, en comentar, 70-80, entonces, consideren que es molt, entonces, pues, en el toc. Y después, bueno, pues, lo que fan es portarlo así, a nivel de incorporación, y migrarlo, de esta manera. A ver si va a tener una correcta, si corre, tiene que tener que medicar. Entonces, eso será un poco la fulla de ruta que tendrá que seguirse como Paule para, lo que se comentan, para demandar subvenciones en un aspecto o un otro. A ver, de portar, tienes de hombres, porque de la foto fija de pros y contras. De momento sabéis más o menos quiénes son los temas principales o para qué camino tenemos. No, no, yo no lo he visto. De momento no. Pero el que es que yo no lo he visto. Pero sí que nos consta que la empresa tiene una gran variedad de cosas. De cosas que vamos a considerar que porque, claro, la persona no tiene un pues, pues, voy de cambio, pues, si es de acto, pues, así, de todo. Pero es el modo de parar, lo hacemos, lo pasen, estudiarlo y mirarlo. Y es fundamental, pero el tema de lo que tiene para la administración de ese tipo de tanto el PUA, como para el Chelsea, se puede intentar pasar, ¿vale? Pues, tema es un requisito para poder seguir la construcción. Que aquest Ajuntament, la Regidoria d'Agricultura concretament, manté els camins prou més de grosso, per això fa dos tractaments de herbicida i passa la màquina per altres camins, i el que són camins estan nets, i els ponts que passen per els camins també, el que passa que s'ha canviat molt el sistema de preparació. Antes, quan jo era xicotet, els homes, en l'època que n'hi ha menys faena, els barcs que van per mancals particulars, es netejaven tots, això avui s'ha perdut. Llavors, tot això és una que acumula els bats que són particulars o que haurien d'anar particulars, això no ho pots netejar, són de particular. I ahir arrasta molta brossa, que és la que embossa alguns ponts. Així, quan es fa una trona forta, doncs els camins que passen els barrancs, si n'hi ha acumulació de canys i coses d'això, la màquina no neteja. És el més que puguem fer, en els bats particulars i per això no podem entrar. Això és el problema de cada grup. No, jo me referia a... Les cunetes, com és el camí real, ahir per exemple, o després d'ahir ho vaig anar a Salva, que neteja totes les eixes que les buide, perquè la veritat és que estan més altes que el camí. I si passa una cosa com un bany, que n'hi ha aigua amb els tres camins, quan es va per la cuneta, van pel mig del camí, perquè això està manat des de l'aigua. S'ha comentat, sí, entenc que això no pot ser d'allà per allà, però bueno, que si tinc la previsió d'això. I tampoc he fet menció... Perdó, això sí, necessita anar per el mateix personal. Sí, bueno, doncs respecte a aquest tema, igual que hem comentat el dels comentes, també les andones del poble i tal, doncs també si es pot en antelació netejar-hi més qualitat que s'emborsen. Normalment, totes les andrones, antes que vingui l'època de puja, es netejen. Es emborsen el disol, normalment, i van. I després tenim una altra pregunta, que és, fa uns mesos ens vam enterar que l'Ajuntament de la Pobla tenia que tornar 10.000 euros d'una subvenció que havia recibit per l'auditori. Això no ho mencionava abans perquè no és exactament el mateix pla d'inversió. Entonces, ens van comentar vostès des de l'Ajuntament que havien al·legat per evitar que aquests diners que l'Ajuntament es perdés, aquests 10.000 euros. Què sabem d'això? S'han hagut de tornar definitivament o encara està això en marxa? O... el tema tant de l'auditori com el tema de 10.000 euros,
Claro, así el tema es que realmente eso también lo sería fruit, pues es lo que es del tema de la modificación de esta referencia. Es decir, no hay informe del arquitecto que llega a una fecha de finalización de obra que yo concordaba en la fecha final de lo que es la sucesión. O sea, solo se tiene que especificar al día de algo, el informe del arquitecto que tenía. ¿Vale? Entonces, está hablando de la teoría de la diputación y está mirando. Nosotros, como ayuntamiento, no hemos hecho una alegación directa, pero consideren que, igual que está haciendo ahí, que no es, oye, no hay ninguna justificación. Lo que hay justificación es que se especie no coincidiese. ¿Vale? Entonces, la solución es o se modifica el informe de arquitecto, que ojo que pueda pasar, o de, básicamente, la modificación contra la diputación. Este tiene tanta hora, ¿quién la solución de dónde? Se puede ver a través de otro tipo de ayuda, otro tipo de supresión o modificar algún igual, pero realmente es normal que no es una justificación, una alegación directa. Está mirando por qué pueden arreglar eso, de que realmente es un fallo de fechas. Eso sí que se le asigna. Que lo que me otro es un fallo de fechas, en caso de que hay que justificar la actividad de algo, tiene importancia de día. O yo lo que hago, no recuerdo la fecha. Pero el motivo del fallo, ¿quién es? ¿No? Un error típico de escritura. El fallo es que en este caso la gente va a certificar que no va a estar acabado todo el día. Cuando el certificado le digo que es un fallo de santo. ¿Y las mueven para 1.000 euros? Eso intenta, que no sigue sin nada. Esperen, no nos todos los datos que toches dinero que puedan haber en este ayuntamiento. Claro, por eso que yo digo que es la segunda primera dimensión que ocurría y no tres cosas en cuenta, aparte del tema del capital y del tema de la fase, era y se ve que puede hacer en eso. O por imponer una reforma, o a los temas, por lo que nos pusimos de quedar así. ¿Cómo lo tenéis? Señor alcalde, ¿quan prendrà vostra la decisió de facilitar al grup de Compromís tota la documentació que ha sol·licitat per registre? Ja ho he passat, que ho he dit. Com? Perdona? Usted tiene la libertad de saber cuál va a ser la telefonía móvil, bastante, etcétera. Es que no lo vamos a vivir mal, ¿yo qué? Perdone. Usted está diciendo y paso a hablar. Una administrativa para ello. La pregunta es muy clara. Parece que usted no lo entiende, ¿no? Jo crec que m'has fet la correcta. Tinc una informació, m'he dit, que és informació que busquen aquest any, d'aquest any, que busquen l'explicat, que volen dir, que van intentar-la. Vull dir, consultar-ho tot, com vull dir. Anem a veure. Torno a repetir, senyor Vicent, que vostè va llamar a mi l'atenció del plenari anterior, perquè jo no li he demanat a vostè que la torna a parlar. Home, per favor. Si no respecte a la gent que pugui parlar, però almenys que respecte a mi. La pregunta és quan vostè em reneix la documentació i vostè m'ha dit que jo que vinga quan vingui. Vostè té damunt de la taula una resolució del síndic de greuges que li diu que té que facilitar la documentació al regidor de Compromís telemàticament, que és un dret. És més, li vaig a dir una cosa. Vostè, en la pàgina web, té un apartat, on posa l'apartat de transparència, on és molt explícit, i posa ben clar els drets que tinguem els veïns del poble a rebre la documentació i, a més, els regidors. I vostè no està fent cas d'això. Jo li demano quan tindrà aquesta documentació. Jo ja sé que vostè m'ha dit per activa i per passiva que jo vinc així. Però això no és com si fos nosaltres els seus criats, acudint a l'amo per donar-nos la informació. Té l'obligació, escolta'm, i tan en sèrio, que portem molt de temps esperant i no l'han visita. Té l'obligació de facilitar la documentació als regidors i a qualsevol ciutadà. Vostè això ho sap i té un document que acredita que tinguem raó de recibir-la electrònicament. I vostè no la facilita. I ara vull llegir-li una coseta. La pregunta és això. Quan pensa vostè? No, és que no és quan jo vull dir-li. És que la té de facilitar vostè a mi electrònicament. I no me la facilita. No és que jo tinc aquí llibre així, que jo ara tinc vacacions i vull dir-li.
es que usted me la facilite electrónicamente, porque yo tengo que el dret a recibirla y usted la obligación de enviarla. ¿Vale? Pues mire, fas paraules meues, fas paraules meues les paraules d'algun regidor de vostè. Proposem transparència i el nostre sí que serà cristal·lina, ja que un alcalde no pot creure's a l'arma del poble i fer i desfer com vulgui, ignorant a l'oposició. Em sembla que vostè està ignorant-nos a nosaltres. Saps qui feia referència a això? Vol que ho expliqui? El senyor Jordi Bravo, el 10 de maig del 2011. Parlant de la transparència. ¿Vale? Però la diferència és que en aquest moment, el grup socialista, la gent que estem així, els diputats, veníem a aquest ajuntament a fer oretes i al cabo de tots els datos. I ningú ho ha donat res mai. Res. Ni un euro. I tinc jo un poster Vicent que em fa la gent de víctima. Que estic dient que vos interessa molt el rotllo este de que no ho tinc. A veure, tu també has de col·laborar, has de vindre. Això no pot dir dret de reserva, vale? Què és el dret de reserva? No sé. Pues, a veure, així sempre, que el sitio de l'Eus, que dius tu, tinc, el sitio diu, acordamos el cielo de dret d'expediente, vale? I explica clarament què és el dret de reserva. A tu no t'interessa la informació, t'interessa tasquilar-se la informació, per la qual tinc un problema. Tinc un problema grave, perquè tu no t'interessa la informació, no adequada. A tu no t'interessa el de les dietes, no t'interessa absolutament res. No, a tu t'interessa el lío, que la gent... Com ho diu? La gent, mira, és que no entenen res, ell pobre xic. No, això no funciona així. Tu el dia que vulguis, ahir vas a parlar com a persones, com t'ho diré, quan vulguis, quan vulguis... Jo que anem a la meva vida. I vaig explicar que hi ha molt clarament la diferència entre una dieta i la diferència entre una indicació per raó de servei, que és el que aquest ajuntament ha aprovat en el Parc d'Institució, cert i no és nova, i bueno, són 2. Una mitja de 150 euros. Com a 32, recorde que en les vostres campanyes electorals diu que això era mira de companyia. Doncs és el que és. I no vos interessa saber la realitat, perquè t'interessa tergiversar la realitat. Vicent, vols que li digui jo? No, no ho digues. I acabat, senyor Vicent, l'he acabat. Quina és la pregunta? La pregunta és que vostè... No, no, quina és la pregunta? No, que som jo. La pregunta és que jo vull, el meu partit, el meu grup polític, vol recibir la informació que ha vingut així a presentar una instància, com vostè sempre ha dit, que n'hi ha que presentar instàncies, i no la recibim. Ni contestació, ni la documentació. Em vaig explicar jo ahir en persona, jo penso que sapiguem, ahir mateixa, o no sé, quan vista sí que no ho heu interessat. Vostè... No, no, ja, no, quina és la pregunta? Ja és això? Perquè, sí, és que va preguntar. Aquest tipus de debats, vostè no l'entén. Vostè fa la pregunta i li contesta i ja està. Sí, la pregunta és molt fàcil. El tema de les dietes, des del 2016 al 2020... Sí, no t'ha quedat clar. No, no, perdoni. Perdoni. No t'interessa que hi ha clar. Sí, no. No t'interessa. No n'hi ha res que interessa que hi ha clar. Torni a repetir, estos regidors cobren el que fica a l'obra d'estrenar el pas de distribució, 7 euros l'oro, dedicació 5% màxim, amb un màxim de 300 euros. 7 euros l'oro que apunten i cobren. Està publicat. Punto. Està publicat. Està publicat. És del 20 de gener que està publicat. Del 20 de gener. És el dato, és el dato. I el concepte de dieta, que ho he explicat també ahir, una dieta és quan jo, en este cas, no he trobat ninguna dieta aquest any. Jo em vaig a València, o em vaig a qualsevol lloc, o em vaig de viatge, o jo tindré una dieta amb tot el món, doncs qualsevol treballador. I ho saps molt bé, i tot, ja, no m'hi veig, però ho saps molt bé com que és una dieta i que és una iniciació. El que passa és que m'interessa que és el lío, més confundint, és que la gent cobren dietes i per tant el que cobren, cobren el que cobren, i s'acaben 250 euros més per la mort de Déu, per la mort de Déu. Això no és un debat, això és una cuna. Puc parlar, senyor Vicent? Ja, però aquest tema ja no. No, és que aquest tema no és un consell de debat. Vostè l'ha portat al carrer, no ve vostè, i a mi vostè ja m'ha de fer. Sí. En canvi, perdoni, si parla de Déu, senyor Vicent. Perdoni, si parla de Déu, senyor Vicent. Ah, vale. Sumissió. Sumissió. Sumissió i lamento. Sí, també no trobo. Aquest no la volia anar a l'entrar. Quan vulguis, jo t'ho he explicat. Quan vulguis, te l'ho he contestat.
A ver, quan pugui més. És que més no bufera. És que no sé què posa, no sé què. Què? Va, si ho diguem. Si mi saps, en la idea de... Vale. A veure, esto es quan gasta. En vint de gent. Que com a si era... Hay que hacer la red social que está ahí. Señora alcalde. Información y no mires. Señora alcalde. En cada momento. Hemos hecho la red social. Hemos hecho la red social. ¿Vale? No sé si me ha ido bien. ¿Vale? Como les preguntes, si yo puedo contestarles, es que sabes por qué no hablo de nadie, pues dicen que les preguntes y si me preguntes por qué no hablo y te conteste. Porque eso es una parte que hemos pagado acá, pues no. Que tú salvas a lo que yo tengo que amagar, yo tengo que amagar mi destinación de la res. Con muy respeto, lo que te doy la gana. ¿Vale? Pero es mejor que esos comentarios. No es cómodo. Esos comentarios. Porque creo que es confundir la gente. Alguien que no le dio la información. Es confundir la gente, ¿vale? Es decir, mentira. Bueno, lo digo. Si hay alguna pregunta, sí. Bueno, Tomás, que es el tema no me atreve a representar. La segona pregunta és quan pensa vostè publicar les subvencions de les entitats culturals i esportives en la pàgina web? Que li recorde que l'últim publicat de l'any 2010 No, així no ho hem publicat. Ja, hasta aquí està exactament. L'altre dia va a aprovar el pressupost i el pressupost hi ha una relació de cada sessió amb el que té previst d'aquestes subvencions. En guany. No n'hi ha. No, ni nada. Específicamente, no es lo que estaba sucediendo. ¿Está el poncho? Sí. ¿Está el poncho? ¿Cuántas? ¿Cuántas qué? ¿Cuántas per la asociación? ¿Cuántas diners es per la asociación? Ya no sé, ahora no sé. Pero está, está. A ver, cuando tú haces una... Aproximadamente. Cuando tú haces subvenciones para asociaciones X, para un listado de asociaciones. Y están ahí, fijadas. Señor. No, señor alcalde. Señor alcalde. Si yo sé que yo les pongo, ya te voy a contar usted cuándo usted les piensa publicar en la página web para que ustedes. Pero si está no publicar el presupuesto. En la página web no está es la fila ahí, que va a presentar usted en 2010. En 2010 a 2010 va a presentar usted una fila en la cual cada asociación que había cobrado. Yo le pregunto cuándo usted la publicará. Yo no estoy diciendo que nos diga en el presupuesto. Así que no estoy diciendo que nos tiene nadie. I vostè, no sé, perquè és enfada i es pot dir que no ho fa. Per favor, senyora Cassandra, jo tinc que demanar el cor de parar-me a parlar. M'agradaria que també vostè estigui de demanar. Home, a nivell no. És el que jo dic. I això és la pregunta. Vostè no la podria contestar, això és la pregunta? Doncs ara m'hi faré. I això és la pregunta. Ja no n'hi ha més pregunta, senyora alcalde. Gràcies. Senyor José Miguel, jo vaig fer una comissió de festes en la que vostè va assistir en el 2019 en què estàvem jo i Vicent en les subvencions damunt la taula i un per un anava a cridar i dir-me en veus i alt el que cobrava cada associació. No s'ha de fer, però... I va fer el pressupost, em dóna la paraula, vostè, senyor Vicent. Senyor alcalde, em dóna la paraula. No, no. Això no sé. Perfecte, un moment més. Ara no me suport, ara no me suport. No me suport. Este plenari. I que passeu un molt bon dia. Gràcies. Gràcies. Yo también.